Un moment, nois. Deixa'm un segon, que posi com sempre en directe a Twitch. Deixa'm que em poso en directe en el telèfon mòbil. I així no sé si... Així no sé si m'escriviu o no. Vale. I anem a continuar l'aventura tal com ho vam deixar en l'anterior directe, vale? Vale. Hola, molt bona gent, benvinguts aquí un dia més al meu canal de Twitch. Estem aquí un dia més amb el Octopath Traveler 2. Estem en el capítol número 7. Estem amb el... Com hem posat el viatge de Hikari, vale? És el nostre prota. I estem fent la... el capítol 1 de la Casti, vale? Que és la boticària. Vale? Sabeu que té com a amnèsia la Casti i la van acusar perquè el grup que porta una roba que recorda molt a un grup de boticaris que s'havien anat escampant per diferents zones i havien provocat males trugances, etcètera, etcètera, per allà on havien passat, vale? I en aquest cas la Casti, doncs, va arribar a un canal Salobre, vale? I va veure que hi havia problemes. Ha intentat ajudar, primer si bé els ciutadans eren reticents a l'ajuda de la Casti, i la Casti els va ajudar, vale? Va ajudar uns pacients, i gràcies a això ara confien en ella, vale? I diu que va dir que l'origen del problema estava en el manantial de l'aigua del canal Salobre, vale? O sigui que anem cap allà, anem a continuar l'aventura, i què ens espera? I després, en aquest cas, un cop completem el capítol 1 de la Casti, li direm ja una partida sencera de 4 personatges, vale? Tindrem en Hikari, Partitio i l'Acnea teníem, i ara tindrem la Casti, vale? Anem a continuar. Anem cap al manantial. I veiem què ens espera. No podem fer més per aquí, vale. Vale. Cofre. Un amplificador, vale. Epa, combat. Va, ruptura, vale. Vale. Ens atacarà ara. Vale. Molt bé, Casti. Amb la destral. Bé, Casti. La boticària. Vale, perfecte. Hòsties, bifurco el camí per aquí. Anem a provar per aquí dalt, a veure què ens hi trobem. Vale, fulla immunitzant. Vale, continuem. És que aquests jocs... És una passada l'aspecte artístic, eh? Ah, ja tenim un punt de guardar. Quina botiga? Vale, vale, se'ns ve de puta mare. Convido ponzoñoso. Però ens ha manat de miracle, eh? Tira, bé. Perfecte. Ara, un menys. Perfecte. Mira les boticàries. Caramba-lo. Vale, perfecte. Dèbil. Vale. Mossegada. Bé. Bé, Casti. Un punt de pujar a nivell, eh? Ojo.
Hem vist que hi havia un lloc per guardar. Què se t'ofereix? Vale. Comprar... Això ho tenim... No tenim gaire pasta, eh? Tenim 10 rims curatius. Vale. Una altra decoració. Vale. Una barca. Armadura antiga. Vale, armadura antiga. Armadura de cuir. Però és pitjor que la que tenim, eh? Vale. Ara. Anava a dir, preferia que és un combat. Unitats boticàries, caramba, no? Si ens provoquem una ruptura, i aquest només no ens ataca. Vale, perfecte. Perfecte. Caramba, no? Ara el podrem matar. No, és que en dos... Vale, en dos hem pogut. Here I go. Vale, ara sí, ara podem matar ja amb un impulsor de nivell 3. Són 4 atacs. Bé, Casti. Vale, això és el que volíem. Si pugem de nivell, ens recuperem tot, tant màgia com punts de vida. Vale, perfecte. Ha anat bé això. Anem a guardar. Vale. No hi ha més per investigar, eh? Una cova bastant senzilleta. La cova era bastant senzilla. No tenia res... camins i tal. Quin olor més repulsiu. Està contaminat tot això, eh? Com sempre, la falta d'higiene és la font de tota l'enfermetat. Vejam, on estarà la causa de tot això? Hi ha una toxina escampada per l'aire. He d'anar amb compte per no respirar-la. Que cojón? Que collons? Així aquest és l'origen de l'enfermetat. Sou vosaltres els que heu fet que l'enfermetat es propagui? Uns injectats en sang, secrecions venenoses, un clar exemple d'infecció. No m'estranya que s'hagi propagat, si han begut aquestes aigües contaminades. Ué. Els habitants de la ciutat necessiten beure aquestes aigües. Si no tan amables de tornar d'on heu vingut? Hòstia, de si se'n podrem, eh? Són dos, eh? Ja m'ho imaginava, no m'entenen. És una llàstima. Tenim que erradicar l'enfermetat d'arrel. Ah, però són dos, eh? Espelejar. Ens ha baixat l'atac, eh? Crec que ens ha baixat l'atac. Està xurrant. Hòstia. No sé si podrem, eh? Ojo, eh? This'll cool you down.
No. Hòstia, l'he trobat el punt dèbil, eh? Mira, mira, un somriure. És dèbil, això. Vale, és una primera intentona. Verí. Hòstia, me'n van anar com mal parit. Curem de l'estat del trac, vale. Ruptura. Vale, bé. Ah, vale. Doron està pendent de tot. Doncs... Vale. Tinc de carregar-nos un. Despilla-te. Vale. Taca. Vale. Ens va de venir... Hòstia! Santa! Bogi! Ens baixa... Vale, ens baixa l'atac. Vale. Ens curem una altra vegada. Vale. Vale. Una està pendent de tot. Vale, a veure si ens podem carregar un. I a veure si tenim vida lliure. El pitjor és el del verí. L'altre... Per anar bé ens hem de carregar primer el del verí. És el que vaig veient, eh? L'altre atac un peu més fort. Sí. Vale. Vale. L'on està pendent de tot. Vale. Tenim bastant controlat, eh? Doron s'ha menjat a Veron. Vale. Hòstia! Que pedrina. Però què? S'ha menjat el seu company? Quin olor més insuportable. Menjar-se el seu company l'ha enfortit. Tinc que acabar amb aquesta monstruositat immediatament. Remei curatiu. Vale. Despatxorrant. Vale. Hem trobat una manera de... Ens baixa l'atac físic. Va, però no passa res. Habilitats apotecàries, caramelo. Vale, perfecte. Potenciat el càstig. Càlcul exacte. Una vegada que el medidor del potencial estigui ple, podràs activar el potencial. Selecciona l'acció de càstig, pots activar els... Per poder preparar barreges sense cap ingredient. Vale.
Dona Storm forces. Epa, ens defensem. Ens defensem. Vale. Sort de... Vale. Ens curem del verí i tal. Ens venen una altra vegada. Déu-n'hi-do, el combat aquest és perillós, eh? Vale. I clar, no sé quina és l'altra habilitat que té aquest bitxo. Dona les torres forces. Ves si el podem trencar-li. Postura, bé. Ara hem pogut entrar bé. I ara... Caramba, no. Al màxim. Mal olor. Hòstia, ens ha de l'altre espia. Doncs ha augmentat l'atac físic. Vale. Aquest no és fàcil de combatre. És el més difícil que hem fet d'aquests combats així, eh? Super veneno. El més pesat, el més difícil no. És el més pesat, potser. No les tornen amb forces. O sigui, ara puc... Tinc dues oportunitats, crec jo. Vale. Postura. Bé, bé. Bé, uf. Déu-n'hi-do, eh? Vale. Bé, Casti. Bé, bé, bé. Uf, Déu-n'hi-do. Perdó, no m'ho tinguis en compte. Això acaba... I amb això acaba l'origen de la malaltia. De l'enfermetat. L'únic que em queda per fer és escampar herbes purificants. Amb el temps, aquest miasma hauria de desaparèixer. També hauria d'escampar-me pel cos. Per desgràcia, no em trobarà aquesta pudor. Què li farem? Hora de tornar a la ciutat. Mira, la boticària ha tornat. Quina pudor... Quina pudor que fa podrida't. Ho sento moltíssim. He erradicat la causa de la malaltia i he purificat les aigües. Amb una mica de paciència, el manantial tornarà a estar tan net com sempre. Però per estar segurs hauríeu de seguir bullint l'aigua durant un temps. Oh, genial!
Tu ets el germà d'en Senna, veritat? Com es troba? Sembla que està completament curat, ni resta de la febre. Quan me n'alegro. Després tornaré a examinar-lo, si no és molèstia. T'hem tractat de pena i tot i així ens has ajudat tant. Has salvat la nostra ciutat. Gràcies. No hi ha de què. Encara que sí que és veritat que m'agradaria demanar-vos un petit favor. Demana el que vulguis, Casti. No et tallis. Podria donar-me... Podria fer-me un bany a casa d'algú? Doncs partint-se el cul. L'altra boticària. Maria. Casti, ha sigut tot un plaer conèixer-te. Però... haig de començar el meu viatge. Haig de tornar al meu viatge. El meu viatge continua. Maria, viatges en busca d'alguna cosa? Estic investigant una cura per una malaltia en concret. Tinc els ingredients, però encara no he desxifrat el mètode de preparació. Viatjo per donar-li un cop de mà a una amiga i salvar quantes vides siguin possibles. Et puc ajudar d'alguna manera? No, cap i la fi és el meu problema. I tu ja has fet suficient amb el teu. I tu ja tens suficient amb el teu. Recuperar la teva memòria. Tinc que descobrir qui són els boticaris d'Eir. I qui sóc jo. Tinc que recordar. Maria, tu no sabries algú d'aquesta ordre? Maria, què saps d'ells? Explica-m'ho, sisplau. Digue'm tot el que sàpigues. Però no, no ens explicarà res. Vale, deixa'm... Ja que hem matat els bitxos, eh? Una boticària que Casti ha conegut a Canal Salobre. El motiu del seu viatge és buscar un remei per a una malaltia en particular. Sembla que sap alguna cosa dels boticaris d'ahir, però no deixarà ni paraula. Boticarios d'ahir... Hòstia, pensava que era algú que havia passat amb la consola. Estava flipant, dic, hòstia, no jodes. És la Mareia. Casti. No tens igual entre els boticaris. Si algú pot salvar vides, ets tu. Així que, sobreviu. T'ho prego. Estic segura que podràs trobar... el remei. Deixo-ho en les teves mans. Sé que la Maria és la que ens va posar en la barca. Hòstia. Viu, Casti.
Tens tantes persones aquí a salvar. Hòstia. What the fuck? It can't be. No pot ser. I pray your memory returns. Rezo perquè et recuperis la memòria. Farewell. Adéu, Casti. Espera. La persona dels meus records. Era Maria. La coneixia d'abans. Què significa tot això? Maria. What made you act? Per què fingies que m'acabes de conèixer? Why would you? Per què? Maria. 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 It was Malaya who put me aboard that skiff. Va ser la Maria la que em va pujar en aquell bot. Hey, Lookfish, bon dia. Bon dia, bona tarda, bona nit. Què tal, crack? Per què ho va fer? Estàvem fugint d'alguna cosa. Buenas, què tal, crack? Carlos, com estàs? Com estàs, tio? No aconsegueixo recordar-me de res. Necessito trobar alguna pista. Bé, bé, tio. Cansat ja. Jugarem mitja hora més i anirem a sobar, perquè ara posant-me més d'hora al matí, fins que no agafo la marxa, anem arreglats. Mira. Una butxaca secreta en el fons del meu sac. És massa d'hora, ja, ja. Un petit llibre. A veure. Un diari mèdic. Es tractava d'un diari mèdic. Escrit del meu puny i lletra. It contained a record of treatments given. Two towns were mentioned within its pages. Entre les seves pàgines vaig trobar el nombre de lloc, el nom de dos llocs. Ciutat de Sai i Petalogélido. I a més... està tacat de sang. A partir d'aquí tot està tenyit de sang. És il·legible. Què significa tot això? És hora de posar-se en marxa. Aquest diari és la meva única pista. L'únic que puc fer és visitar aquestes dues ciutats. Tinc que recuperar la memòria, descobrir qui sóc. A més, hi ha alguna cosa important que se m'escapa. Tinc que recordar. Uah. No ha estat xulo el primer capítol de la Casti, també, eh? Casti deixa enrere la ciutat portuària amb més d'una incògnita.
¿Por qué estaba en aquel bot a la deriva en el océà? ¿Qué lo unía a los boticarios de Ir? ¿Y qué es la misteriosa Mareia? Per despejar la boira de la seva memòria, la Casti emprèn el seu viatge. Casti la boticària, fi del capítol 1. Vale. Anem a el capítol 1 de la Casti. Vale. Ja en tenim una altra. Ja tindrem una part completa. Vale, de quatre personatges. Any ache, pain or ill, I'll patch you right up. Vine a mi si tens alguna ferida o trobes malament. Estic segur que podré ajudar-te. Pots prendre-la de la marxa. Et segueixo. S'han unit a les fulles i els objectes de la Casti. Vale. Doncs aquí tenim el party. La party ara principal, vale? De moment, el que portem de joc. Portem el Hikari i el samurai, Partitio el venedor, l'Agné l'artista i la Casti la boticària, vale? Crec que ho tenim bastant bé, perquè tenim dos atacants físics i dos, una que ens pot curar, vale? Que pot fer la feina de curació, i l'Agné que, diguéssim, bufa i tal, vale? O sigui que ho tenim bastant bé. A més, estem amb diferents armes i tal. Vale, la Casti, a veure... Rehabilitar. Otorga un aliat immunitat als efectes d'estrets perjudicials durant dos torns. Vale, no està malament això. Els enemics. Rehabilitar. Vale. De moment farem això i així tindrem una cura per... Pavoneo. Murferro, vale. Incitar, rep tots els atacs individuals enemics durant 3 torns. Farem això. Unitat de suport nova. Vale. I bastants de suport. Com un roble. Mentre el dep físic del personatge. Vale. Què ens diu? El meu germà gran és mariner. Vale. No hi ha res que no està per enlloc. On dimonis se m'haurà caigut? L'últim record que tinc és en una ciutat de les Terres Radiants. No et pensis, no et pensis, tio. Després vaig pujar a un vaixell i vaig arribar a Totohaha i vaig acabar aquí. Quan m'he donat compte s'havia sumat. Com pot ser que... Com he pogut ser tan descuidat? Vale. El jove procedent de les Terres de Llevant viatja ell sol en direcció al desert, però a l'arribar a aquesta ciutat es va percatar que havia perdut una ampolleta molt important plena de sorra blanca. Gràcies. Vale. No hem trobat tot això. Vale. Tenim més missions. Vale, aquí tenim una. A veure. Sembla que hi ha algú cap allà. Una altra missió o alguna cosa. A vegades costa, traduir a la vegada. Per totes les tres amb el reflector del far s'ha anat a la porra. En aquest estat la llum no podrà guiar els vaixells. Podria passar una desgràcia en qualsevol moment. El dolent és que el reflector està fet d'un mineral molt inusual anomenat hemolita, que no es troba fàcilment. És possible que hi hagi algun de recanvi en un altre far. Vale. És el farer de Canal Salobre. El seu pare era mariner i va morir en un desastrós accident en els mars. Al descobrir que la causa va ser una avaria del far pròxim al lloc del sinistre, va decidir fer-se farer per evitar que es repetés una tragèdia similar. Vale.
Vale. Doncs ara, en teoria... Ara, anem aquí. Hatxa de guerra. Escut enorme. És que no tenim molta pasta, tampoc. Casquete. I val... Després, el que ve després ja val molta pasta. Casco de bronce. Crec que agafaré un d'això. Vale, l'acnea. Marmoleto viatjant. Pendent de... Vale. Recarga de crític. Ah, és difícil, tio. Sobretot quan intentes anar ràpid i fer-ho a la vegada... Això a mi ho porto fatal. No, amb això baixaria en vida. No ens interessa gaire. Vam comprar-ne un... Li podem equipar el partitxo, que és el que hem fet. Vale, crim més crític. Vale, a veure... Digue què li passava a aquest. Ja sé, porto esperant-lo des del matí. De lloc no m'he equivocat, això estic segur, estic començant a cansar-me ja. Vale. No sé, no? Què diu? Jove de Canal Salobre que treballa a les mines. Va tenir que tornar a la seva vila natal per resoldre uns assumptes. Els seus pares van morir fa temps, així que només li queda un germà. Li queda el seu germà. Vale. Ha vingut a saber-ho. Vale. Ja que si podem... Va, anem cap a Totohaha. Molta pràctica, sobretot, sí. Hi ha paraules que a vegades fas una traducció d'aquella manera. És veritat, hi ha paraules que són difícils de traduir, com a tal. Vale, estem a Totohaha. Vinga, anem a buscar els altres, vale? Què es diu aquesta? He trobat un... Ah, mira, és el... És objecte d'aquell noi de... que havia perdut. Vale, vale. He trobat una ampolleta plena de sorra blanca entre els objectes perduts del ferri. Però posa't tu a buscar el propietari, a veure com se'm faig arribar. Vale. Vale. Ep, i per què volem sedar la persona? Vale, vale, ja tenim l'ampolleta de sorra blanca. Epa, epa, de tallar. Vale, veritats de dansa. Invocar... No. Vale, bé. Pensament de fulla. Vale, bé. Prepare yourself. Hem fallat? Here I go. Hem fallat també? Un de mal. I'm just getting warmed up.
fallo. Vigilància. Vale. Un mort, vale. Here I come. What is this? Fuerte celestial. Vamos, Higari. Bé. There's no need for flattery. Què ha sigut això? Ojo! Oh no, vaya pujada. Vaya pujada, tete. Hòstia, però si hem pujat... Amb la casta hem pujat... 8 nivells, em sembla. Ojo! Hòsties, epa! Ha molat això! En pot sortir un altre, si volen. En poden sortir més, tu. Hòstia, epa, ojo, eh? Paga diner per invocar mercenaris al camp de batalla. Ajuda pagada, coste zero. Escriu un atac físic, hòstia, epa. Tant aquest com l'altre pot estar bé. I aquest pagant pots... No, això no m'interessa tant. Això em dona un punt de... Però és que això ens... Ens permet esquivar... L'usuari al 100%, hòstia, però això és molt bèstia, eh? Vale. Vale, impuls inicial. Ojo. Vale. Fulla envenenada. Regenera un punt de vida. Has fet trucos, no val. Hòstia, he flipat. Això, per exemple, ha sigut semblant a el que els Dragon Quest surten uns limos que són els limos metàl·lics o els metalimos que donen molta experiència de cop. I ha sigut... Perquè inclús la música ha sonat diferent i ha sigut el gatet aquell que gairebé no l'hem pogut matar, no li fèiem pràcticament res i ha sigut... Hòstia... Què faig? Regenera punts de vida a una unitat aliada després de la seva acció durant 3 torns. Va, farem això. El següent hi farem la fulla envenenada. Bé, la fulla enverinada. Regenera el 30% de sonda. Oh! Ha sigut increïble, eh? Si tenim nivell 7. Tenim nivell 7 i hem pujat al 14. Hem pujat 100 nivells de cop. I allà hi havia... Hòstia, què collons és això? Bé. Vale. Yeeha! Vale. Prepare yourself. Vale. Ostres, que et fa bastant mal, eh? L'encegador... Hòsties. Metats de dansa. Des de dansa. Ah, dansa, no? Ni. No diré estimulant. Hem fallat, perquè tenim la ceguera. Curatiu.
I've got just the cure. Vale. Hold it together. I've got just the cure. Bé, ruptura. Ja, sí, s'ha acabat. Tall angular. Pum. Ha sigut més difícil aquest que... El combat de venidor, eh? Ui, la casta està a punt de pujar, eh? Vale. Hi hauria d'haver-hi un moll. Hi ha un moll, eh? Hòsties! Són els bitxos. Llença el Kodachi. Ui! Vale, perfecte, crac. Molt bé, tio. Que descansis, crac. Ja anem parlant. I gràcies per passar-te, tio, sobretot. Vale, a veure... A tots els aliats, vale. Comprar tota la vida de tots... Vale, bé, perfecte. Vale. Bé, Hikari. For the pride of Kuz. Vale. Casti nivell 15. Genial. Hòstia, però amb el gatet aquell... Hem avançat un merder, eh? Què ens posa aquí? Drop Hop, el Vila dels... Vale, hauríem d'anar avall. Doncs hem d'anar a direcció al sud. Anem aquí. Però el que passa volia mirar a veure si hi havia una manera per anar cap a l'altra banda, però bueno. Vale, veritats guerreres. Vale. Vale. Vale, perfecte. Donem això al Hikari, es recupera els peatges. Vale. És que no hi havia manera d'anar amb vaixell. No.
Un altre cop el bitxoquet. Va. La ruptura. No. No. My turn. Bé. I still have much to learn. Que bitxo té molta vida, eh? I no, no, és per aquí, no. Doncs avall. Avall, avall. Que collons. Here I come. My place safe. All right. No. Bring it on. Vale. What to do? What to do? Vale, tenim dèbil a destral, dèbil a llança. Bé. Vale, perfecte. Allow me. Bé, partició. Vale, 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 perfecte. Anem de perill 8. Toto, jaja. Vale. Vale. Now it begins. Nice one, Hikari. Vale, té ruptura marc també, vale, vale. I know no cure for evil. Vale, perfecte. Vale. Vale, fer una vigoritzant. I shall be your opponent. Ostres. Tens bitxos? Here goes. Re. My turn. Re. All right. Vale. Són molt... Quin té molts demes de les dagues. Ostres. What to do? What to do? Vale. Vale, dagues i arcs. Vale, vale, vale. Vale, bé.
Vale. Sagas y arcs. La ruptura, vale. My turn. Repartició. Maybe next time. Vale, bé. Dit xip potenciador. Vale, anem a mirar un moment per aquí. Vale. Has agafat l'enemic desprevingut. Vale. Corre. Bé. Hem fet bé, ho hem fet bé. Vale, genial. Pedra d'ànima de vent. Vale. Stand aside or fight. Prepare yourself. Prepare yourself. Vale, bé. Vale. Ruptura. Vale, bé. Bé. Vale, perfecte. Per ti això està a punt de pujar, eh? Hey, customer. Hòstia, ojo. Fugit ara. M'ha parit. Ens ha fugit ara. Prepare yourself. Allow me. Bé. Ah, quina llàstima, n'hem pogut matar el gat. Ens havia tornat a sortir, eh? Vale, ara tenim els enemics de dia. Vale. Has agafat l'enemic desprevingut. Here I come. Estem morts ja.
What to do? Bé, Agnia. Thank you. Vale. No hem arribat a agafar l'objecte? No. Hatxa de guerra. Sort de no comprar-lo, eh? Hatxa pequeña. Hatxa de guerra. Montem bastant el dany, eh? Vale. Stand aside or fight. Now then. Vale. Really. Prepare yourself. Now. Me. Bring it on. Well now. Vale, perfecte. Ai, un partició que n'ha pujat. Ai, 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 ai. Li ha faltat molt poquet. Vale, doncs, hòstia, ens ha vingut genial. Ens ha vingut genial aquest punt de guardat aquí, perquè ho deixem aquí, vale? Nois, moltes gràcies a tots per estar aquí un dia més amb mi, moltíssimes gràcies a tots per el suport al canal, tant de Twitch com de YouTube. Gràcies a Lookfish per haver-se passat per aquí a comentar, i també a Pozovic per haver-se passat per aquí i comentar també. Vale? Ho deixem aquí per avui. Al final ha estat un vídeo, bueno, un directe bastant distret, i a més hem avançat una miqueta, o sigui, hem aconseguit acabar el capítol de la Casti. Ha sigut bastant interessant, molt millor del que m'esperava, perquè el boticari del primer joc a mi no em va acabar de convèncer. Una trama molt... Va, sé. Aquesta té molt més misteri. Duint les quatre trames pinten bastant bé. L'Agnea potser és la més... Sé. Potser és la més sé. Però, bueno, veurem a veure com va evolucionant. De vegades la que sembla més bona és la que va ser la més fluixeta. I la més fluixeta que va ser la més bona. Vale? La de Hikari em va semblar brutal quan la vam començar, però la de la Casti, déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, molt misteri, molt misteri. El tema de la boticària, molt misteri. O sigui que de moment el joc pinta molt, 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 molt bé. O sigui que deixem aquí i continuarem en propers directes aquí al canal. No us perdeu per més informació al meu Twitter, vale? Ja sabeu, ho podeu trobar per Reisiken pel Twitter, i res, espero poder anar fent més directes sovint, vale? Avui hem tingut un directe llarg a YouTube i aquest directe d'una horeta ara, o sigui que havia fet quasi bé 3 hores i mitja de directe, o sigui que no està malament, vale? Ara sí, em despedeixo, moltes gràcies a tots i ens veiem en propers directes. Fins la pròxima, adeu, cracs!